nacional. I fixeu-vos que el debat, el combat, si em permeteu dir-ho així, és també de noms. El Partit Popular diu que la Diada no és nacional perquè així és de tots. Que quan diem Diada Nacional de Catalunya és un terme excloent perquè deixa una part de catalans fora. I li hem d'agrair al Partit Popular la coherència. I els hi hem d'agrair. Però els hi hem de demanar també coherència a aquells que es diuen que són nacionals, que formen part de la Catalunya nacional i que desitgen una Catalunya sobirana. I els hi hem de dir als companys de Convergència i Unió, del Partit dels Socialistes de la Iniciativa, que si un es vol i es diu nacional, ha de pensar que tot allò que passa al País Valencià, tot allò que passa a les Illes Balears, acabarà passant inexorablement al Principat de Catalunya. I aquí és on hem de dir que som nacionals. Hem de pensar sempre mirant a mi. El Partit Popular ha fet del País Valencià de les Illes els seus camps d'experimentació. Ja ho ha fet també a Galícia, on han intentat segregar, dividir la societat. I tal com deia suar en Joan Vidal, de la mateixa manera que el vell falangista volia reduir, deia que volia reduir el català a una llengua obscura entre pagesos, entre persones de l'àmbit rural, i què? Hi ha molta honra que diria què? Nosaltres el que hem de dir és que el que vol el Partit Popular és dividir aquest país en dos, esquarterar-lo, dividir els nens i nenes en dues escoles diferents, que vagin a escoles diferents, amb concepcions del país diferents, de la societat diferents, trencant la convivència, trencant la cohesió. Volen una escola apartheid els que parlem català. I nosaltres què hem de fer? Tots estem cansats i fatigats del debat permanent. Portem anys i panys defensant la normalització de la llengua, però no podem caure en la fatiga, no podem caure en el cansament, que és el que volen. Tots tenim cada dia, cada debat, cada atac, tenim la sensació que estem en el dia de la marmota, perquè fa 5 anys estàvem discutint exactament el mateix. Fa encara no 5 anys, 6. El company president molt honorable Mas se n'anava una nit de gener a la Moncloa a vendre's l'Estatut d'esquenes del Parlament de Catalunya i de la majoria de catalans. I allí, recordeu, es va vendre l'Estatut i el concert econòmic. 6 anys després, Convergència ens posa l'esquer del pacte fiscal, en diuen ells. Molt bé, el dia de la marmota, ja hi tornem a ser. Vinga, 5 anys més. Fa encara no 4 anys estàvem defensant-nos de la campanya contra el català que ja hauria orquestrat el Partit Popular. Estem cansats, però no podem defallir. I no podem defallir perquè és el que volen, que renunciem, que ens hi acostumem, que ens aplanem, i no ho podem fer. No ho podem fer perquè aquest és el valor més important que tenim com a país, que és un sol poble, una sola escola. Mireu, nosaltres tenim una cosa que ells anhelen i no la podran tenir mai. Nosaltres acceptem com a català. Volem que la persona que viu al nostre país, si aprèn la nostra llengua, si s'interessa per la nostra llengua, si estima el nostre país, ja és català, ja és un bon ciutadà, ja és dels nostres. Això no ho tenen ells. El seu passaport és sempre un passaport excloent. I per això volen dividir la societat catalana. Per això volen 2 línies, com han fet al País Valencià. I com deia en Gerard Gómez de les Joventuts, i així no han tingut prou. Perquè fins i tot s'han dedicat a castigar i a complicar la vida a l'escola valenciana. I ara ho han fet a les Illes, amb una normativa que intenta trencar tots els avenços que s'han fet en matèria de llengua a les Illes Balears. El model del Partit Popular és el model que va aplicar l'estat francès per acabar amb el català a la Catalunya Nord. I aquest model és d'èxit quan es tracta d'esclafar una cultura. I nosaltres no ho podem acceptar. Però cadascun de nosaltres porta un lluitador a dins. I aquí és el que us volia dir. Les eleccions són importants. Però entre avui i les eleccions, cada dia, necessitem guanyar una batalla. I aquesta és la batalla de la llengua que guanyem. I és la batalla del convenciment. I la guanyem cada dia, quan parlem,
quan fem ús de la nostra llengua, quan la reivindiquem. Perquè no podem acceptar, de cap de les maneres, quan ens diuen que a Catalunya no hi ha conflicte lingüístic. I tant que n'hi ha. I tant que n'hi ha. Quan nosaltres som a casa nostra ciutadans de segona. Quan anem a l'oferta del cinema i no tenim mai oferta en català. Quan a la universitat tremolem aixecant la mà per fer una pregunta, a veure si el professor ens entendrà en català, o si hem d'entregar el treball en català, o quan anem a un jutjat, amb aquells de la Toga. Què passa quan anem a un jutjat? Què ens diu l'advocat? No parlis en català, no fos cas que el jutge o el fiscal s'aprengui. Això és viure en un país de segona. Això és ser ciutadans estrangers moltes vegades al nostre propi país. Per tant, i tant que hi ha conflicte lingüístic. I l'estem perdent nosaltres. Nosaltres només demanem el dret elemental de poder viure en català, respectant a tothom, admetent que com més llengües millor i que cap llengua penosa i que la llengua castellana és un patrimoni per tots nosaltres. I tant que sí. Però el català també, el català primer, i això és el que hem de defensar. Això, amics i amigues, es fa de dues maneres. Es fan lleis ben fetes, com la del cinema, que ara el govern catalanista de Convergència malda per aplicar-la, intenta no aplicar-la. Es fan el ronso per no aplicar-la. O com el decret d'ensenyament a la universitat perquè el coneixement dels docents del català també es fan el ronso per aplicar. O la campanya de criminalització del codi de consum perquè tenim dret a ser atesos en català. Fixeu-vos-hi, nosaltres hem fet lleis, els altres intenten escapolir-se i no aplicar-les, com van fer durant gairebé 30 anys. Però no n'hi ha prou amb lleis. No n'hi ha prou. Tots sabem que en un país independent ja no tindríem els problemes lingüístics, ja no hauríem de patir, però de moment no ho som. I mentre no ho siguem, depèn de cadascú de nosaltres. Hem de posar en valor l'esforç d'aquells homes i dones, catalans i nous catalans, que han fet de voluntaris lingüístics. Hem de recordar, com una cosa grandiosa, aquells voluntaris que en ple franquisme ensenyaven català gairebé a les catacumbes, a les parròquies, a les associacions, a les entitats, a les escoles nocturnes, a les cases particulars. Aquest és el nostre exèrcit. I aquest exèrcit l'hem de tornar a posar en peus, amb una actitud generosa, amb una actitud optimista, però a favor de la llengua, amb l'ús de la llengua, amb un somriure, però exigint el català a tot arreu. Aquesta és la nostra força. En lleis no n'hi ha prou. Cal una actitud valenta. I aquest és el canvi. Però no només és la llengua. Fixeu-vos que en un temps de retallades socials, on perilla la salut pública, el model de sanitat pública, on els professionals de la salut, dels serveis socials, de l'educació, estan al límit, on es van retallant sistemàticament, ens diuen que això és un problema de dèficit públic. I no ho és, amics. Això és un problema de dèficit fiscal, perquè nosaltres paguem molt i no rebem res a canvi. I tot va parar. I tot va parar per engreixar les arques del model radial. Autopistes a punta pala, AVE a punta pala, han hagut de tancar la línia que tots sabeu que només l'utilitzaven 18 persones cada dia. I autopistes de peatge a Madrid que no utilitza ningú. Com les han d'utilitzar? Si allà no hi ha catalans, ja ho sabeu. Allà no paguen. I quan els han posat de peatge no en saben. Només en sabem aquí de pagar. Amics i amigues, no és un problema de dèficit públic, és un problema de dèficit fiscal. I això només s'acaba d'una manera. És la independència, és tinguent un estat i s'han acabat romanços. Però mentrestant hem de portar fins a les cordes aquest discurs de Convergència que ens diu ara sí, ara farem el pacte fiscal. Doncs som-hi, vinga va, tu i quants més? Som-hi, anem-hi. Els impostos de Catalunya es queden a Catalunya per les necessitats de Catalunya. Si tots els impostos que generem els catalans romanguessin a Catalunya, estaríem entre Suècia i Dinamarca. Ja no hi hauria llistes d'espera, ja no hi hauria problemes a les escoles, podríem posar-hi més mestres, aules d'atenció especial, podríem caminar molt i faríem una societat més justa. Per tant, quan us diguin que les retallades és perquè s'ha malbaratat, no. Les retallades hi són perquè no hi ha la valentia del govern de parar els peus al govern de l'Estat. Aquesta és la realitat. El govern de Catalunya ha de dir prou. I si el govern de Catalunya diu prou, ens tindrà al costat. Però ens tindrà al costat, com es diu en termes futbolístics, amics, per anar de cara a barraca. No perquè manegem el personal,
no per tornar-los a instal·lar, com us deia, en el dia de la marmota. Anar de cara a barraca vol dir que ja n'hi ha prou, que els impostos es queden aquí, per fer les nostres infraestructures, per atendre la nostra gent, els catalans de sempre i els nous catalans. Si tots volem i podem, ho farem, però no val la fatiga. I acabo. No ens podem deixar endur per la fatiga, que és el que volen, marejar-nos, desmoralitzar-nos. Ells criden, a vegades criden, però nosaltres, si volem, podem, perquè tenim una cosa, ens estimem aquest país i tenim molt clar que el millor que li podria passar a aquest país i el millor que li podria passar a les noves generacions és que Catalunya esdevingui un nou estat independent. Això és el millor que ens podria passar. I és possible, si volem. Amics i amigues, visca Catalunya, visca els països catalans, visca la llibertat.